concreta, jo diria, posaré 4 principis i després tinc aquí ja propostes concretes que es poden fer. Un és el dret a la llibertat de poder tenir els fills com desitgen el seu projecte familiar escollit. Pensem que no s'ha d'anar a un model natalista, ni pronatalista, ni antinatalista, ni res, sinó de llibertat, de que no hi hagi obstacles perquè qui vulgui els pugui tenir. La no discriminació per raó del nombre de fills, la igualtat d'oportunitats dels membres de famílies nombroses respecte a la resta de ciutadans, i això tenim exemples concrets, com va passar aquí amb la tarifa de l'aigua, etc., doncs que hi ha una discriminació real. El reconeixement de l'aportació de les famílies amb més fills al progrés del país en la compensació solidària dels costos, ja sigui amb desgravacions fiscals, prestacions monetàries o serveis, l'equiparació progressiva amb les mesures de suport que reben les famílies amb fills de la resta de països de la Unió Europea, i la prioritat de les polítiques de prevenció, és a dir, tot el que sigui l'enfortiment de les funcions de la família, l'afavoriment de la cohesió i estabilitat familiar, la informació, formació, orientació, educació dels pares, doncs també ajuda a prevenir despesa social en aquests problemes que donen les famílies. Jo amb això finalitzo i després en el torn de preguntes ja podem anar a mesures concretes que nosaltres proposem per fer aquí a Catalunya. Moltes gràcies, senyor Raül Sánchez. Entenc que el tema és prou ampli, potser la limitació de temps que tenim en aquestes comissions, però les agendes són les que també ens marquen a tots plegats. Per tant, espero que en aquest últim torn que té per donar resposta pugui acabar de transmetre aquest missatge clar o aquestes propostes envers les famílies nombroses a Catalunya. Ara,